en un ball recopilat a dos pobles de la comarca, Genovés i la Llosa de Ranes. Els boleros apareixen en el segle XVIII i són balls d'escola que eren ballats per la gent d'Ordens. Estos balls contenen dos parts de tres passades, cada una ben diferenciades, perquè a meitat del ball la música deixa de sonar, però en realitat no s'ha acabat el ball, sinó que continua. Eixe paró s'anomena el buen parado o la bien plantada. Els boleros són els balls més elegants que tenim en el ball, en el folclore valencià. Els oferim el bolero estrepa. Concretament a Mallanca, en un ball que té la
peculiaritat de ser dos banys agrupats en un ball a sols. És una curiositat que ocorre sobretot als pobles interiors del nord de la Comunitat Valenciana, un tros del sud d'Aragó i en molt poc de Castella-La Manxa. I és que s'agrupen fins a tres estils de ball per a interpretar només un ball. Són les conegudes seguidilles, jota i fandango. Però en este poble només es ballen les seguidilles i la jota. A més, té dues estructures diferents. Primer es balla per quadres i després es forma un cercle. L'últim ball que els oferim són les seguidilles i jota de ballanca. En el que ens despedim, agraïm-nos la vostra atenció i esperem tornar-nos a veure l'any que ve. Moltes gràcies. Las trucumbrales, seguidillas, manchegas.
Hola, hola. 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 Otra. Porque soy la fiesta, mire.